El castell de l'Oblit. Vora la mar hi ha el castell de l'Oblit. Jo hi vaig bogant en una nit serena i cau el doll d'aquesta lluna plena damunt sos dracs i lleons de granit. No hi ha un nom al portal ni un ca contrit que reti de sos ulls la humida ofrena. El gran portal vers una nit ens mena, sorda abismal, petrificada nit. És, però, de bell grat que vers la rada angular vaig bogant. L'aura es calmant i em diu de sobte alguna estranya veu. Només sent el batec d'eixes estàtues, qui tot dret, sense anells ni plomes fàtues, puja amb l'ombra gegant de son menyspreu.